Bon dia, primer d'ESO. Avui us explicaré una miqueta com funcionen des d'un inici les fraccions. Per començar, nosaltres hem de tenir en compte que avui parlarem de les fraccions i de com les podem entendre de diverses maneres. Llavors, per tenir en compte això, us he dibuixat aquí aquest pastís. Què és el que s'ha de tenir en compte? Primer de tot, vosaltres sabeu, no?, el que és una porció d'un pastís. Al final, una porció d'un pastís, si jo agafo un ganivet i el tallo, sí, això no deixa de ser una petita part de tot el pastís. És a dir, nosaltres podem pensar exactament aquest tros de pastís com una porció que és igual a tota la resta. Per què? Perquè el pastís l'hem dividit en la mateixa quantitat de parts iguals. El que acabem de veure, per tant, és com es pot partir un pastís en parts iguals. Però quines altres utilitats té? Doncs, per exemple, pot servir també per repartir caramels entre certes persones, o fins i tot es pot servir per mesurar els ingredients que has de fer servir en una recepta de cuina. Llavors, què és el que us demanaré jo perquè pugueu posar vosaltres en el resum que heu de fer? Perquè aquest vídeo al final serveix per que vosaltres aneu agafant anotacions que creieu importants i poder fer exactament aquest recull d'idees que vosaltres creieu que són importants per entendre les fraccions. Llavors, què és el que haureu de notar? Primerament, haureu de dir en el resum aplicacions a la vida real de les fraccions. Llavors, això apunteu-vos-ho molt bé i us feu un requadre on haureu d'escriure quantes. Nosaltres us hem dit dues ara mateix, que són la dels caramels i el com fer les receptes de cuina, i a més us havíem dit una altra que era la del pastís. Doncs vosaltres haureu de posar 3 exemples més que us vinguin al cap ara mateix. Sí? I els haureu d'escriure dintre d'aquest mateix requadre. D'aquesta manera tindreu un recull que nosaltres, quan el recollim, el passarem a mirar i veurem si realment això està dintre dels apunts. En aquest cas, com podeu veure, el que hem fet ha estat dibuixar un grup de pomes en el qual veiem que hi ha pomes tant verdes com vermelles. Llavors, què vol dir la fracció com a part d'un grup? Doncs que al final nosaltres podem pensar que una fracció, en aquest cas nosaltres de moment l'escriurem tal que així, com hem vist a l'inici, que aquesta A serà el numerador i aquesta B el denominador. Oi que aquests noms us sonen d'alguna cosa? Doncs ara, mica en mica, ho anirem explicant. Però la qüestió està en que aquesta B, a la part del denominador, equival a quantes pomes hi ha. Llavors, què tenim aquí? Doncs que tenim una poma, 2 pomes, 3 pomes, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Sí, fins aquí ho tenim superclar, que tenim 12 pomes en total dibuixades. Per tant, aquesta B equival exactament a tota la quantitat de pomes que n'hi ha. És a dir, que nosaltres, quan fem això, tindrem 12 pomes. Però ara bé, jo us dic, ostres, i si vull mirar exactament quantes pomes hi ha del color vermell, doncs en aquest cas tindrem 1, 2, 3, 4. És a dir, que del total de les 12 pomes en tenim 5 que són vermelles. I això és el que vol dir que mirem una fracció com a part d'un grup, perquè el que ens diu és que aquesta fracció ens diu que 5 de 12 pomes són vermelles. I per tant, si jo ho penso de l'altra manera, dic, vale, i ara quantes pomes verdes tinc? Doncs la resta. I com sabrem quina és la resta? Doncs ho podem fer de dues maneres diferents. O fent 12 menys 5 o tornant a comptar totes les pomes. Ho fem de les dues maneres. Tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Per tant, tenim que aquestes són les vermelles i que 7 de 12 són les verdes. Comprovem que si fem 12 menys 5, de 5 a 12, quantes van? Doncs van 7.
Sí? Per tant, aquest 7 d'aquí serà exactament aquest d'aquí. Així doncs, podem pensar que en el numerador anirà exactament la quantitat de pomes que nosaltres vulguem mirar a la fracció. Després d'haver agafat aquesta informació que us acabem de dir, on s'explica que la fracció es pot considerar com un conjunt d'una part d'un grup, us deixem aquest exemple perquè vosaltres digueu quin és el valor que va aquí i quin és el valor que va aquí. Us poso en una situació. Nosaltres tenim un grup d'amics, en aquest grup d'amics hi ha 9 integrants. Llavors, a aquestes persones nosaltres els hem preguntat i ens han confirmat que el gènere amb el qual es senten representats són exactament aquests que tenim aquí. Recordem que aquest símbol d'aquí és el que representa el gènere femení i aquest d'aquí el que representa el gènere masculí. Per tant, amb això vull que vosaltres, en el moment que pugueu, poseu els valors que anirien aquí, tot llegint, mica en mica, el que van posant i el que va posant l'enunciat. Una altra manera que tenim de pensar nosaltres les fraccions és precisament el com pensar-les com una divisió en parts iguals. És a dir, nosaltres aquí tenim representada una pizza i un trosset de pizza. Què vol dir això? Que nosaltres podem pensar una fracció com la divisió en parts iguals d'aquesta pizza. De manera que, si nosaltres traiem aquest tros perquè ens l'hem menjat o estem a punt de menjar-nos-el, què és el que passarà? Que aquest tros, al final el pensarem com què? Com un quart de pizza que ens volem menjar. I per tant, quants trossos ens queden a la taula per poder seguir agafant? Doncs ens quedaran 3 quarts. És a dir, nosaltres al final pensem les fraccions com la divisió en parts iguals d'alguna cosa. En aquest cas ho tenim amb un tros de pizza, però ja us havia dit prèviament que ho podem pensar com un pastís, com una divisió en la qual podem fer el repartiment de caramels. Per tant, què passa? Que en aquest cas, en tot moment, el numerador és més petit que el denominador. Per tant, si nosaltres pensem en un quart, això crec que ho veu veure a primària. Un quart, recordem, que serà igual a 0,25. Per tant, ens estem menjant un 0,25 de la pizza. Com bé hem dit prèviament, al final nosaltres tenim que la fracció, és a dir, si nosaltres pensem la fracció com a A entre B, la part B serà el número de persones que estiguem observant, el número de trossos en el que haguem partit la pizza. Al final, el denominador, recordem que el denominador és la B, serà exactament la quantitat de trossos en els que hem partit una pizza. És a dir, si nosaltres tenim 2 pizzas i les partim les dues en quarts, nosaltres de denominador, com les hem partit, encara que tinguem 2 pizzas, les hem partit en 4 trossos, nosaltres sabem que tindrem un 4 de denominador. Ara bé, com sabem exactament quants trossos de pizza tenim? Doncs això ho sabem gràcies al numerador. Llavors, què passa amb el numerador? Doncs que en aquest cas ens diu quants trossos tenim encara que estigui partit en quarts. Per tant, quants en tindrem en aquest cas? Doncs tindrem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Per tant, això ens diu que tenim 8 quarts d'aquests 2 trossos de pa o de pizza o de pastís que tinguem. Si nosaltres podem pensar això com a 8 quarts o com a 8 entre 4, o com a 8 entre 4, o com a 8 entre 4. Aquestes són les 4 maneres que tenim per poder saber si ens estan demanant una fracció o una divisió. Al final, fracció i divisió és el mateix. És a dir, tenim en compte que fracció és el mateix que una divisió.
Això ha de quedar molt, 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 molt clar. Per tant, si nosaltres us demanem una fracció, us la podem demanar de qualsevol de les maneres que esteu observant aquí ara mateix a la pissarra. S'ha de tenir en compte, a més, quina és la lectura de les fraccions. És a dir, aquí us he posat diversos exemples. Veiem que en els numeradors, en diverses ocasions, tenim uns, mentre que en altra banda, en altres, en tenim dosos, tresos, vuits. Poden ser infinites fraccions amb infinits numeradors i infinits denominadors. Però us he volgut posar això perquè entengueu exactament com es llegeix una fracció. Per tant, si nosaltres pensem en un mig, és a dir, a 1 entre 2, el que estem pensant al final és la divisió de 1 dividit entre 2. Llavors, el 1 dividit entre 2 es pot anomenar com un mig o una mitja part. D'altra banda, el 1 dividit entre 3 es pot dir també com a un terç o una tercera part. D'igual manera, si tenim 2 quarts, és perquè tenim un 2 dividit entre 4. Per tant, també es pot veure com a 2 quartes parts. Llavors, al final, sempre, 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 el que marcarà el número de parts o el nom serà el denominador. És a dir, el 3 entre 5 serà 3 cinquens o 3 cinquenes parts. El 8 entre 6 serà 8 sisens o 8 sisenes parts. 1 entre 7, un setè o una setena part. 1 entre 8, un vuitè o una vuitena part. I 2 entre 9, 2 novens o 2 novenes parts. Llavors, què és el que us diré jo ara? Doncs que vull que a la vostra llibreta, a part d'apuntar-vos més o menys això, sí, ara ho borraré, per tant, apunteu-lo com ho necessiteu. I què us demanaré? Doncs us apuntaré 3 fraccions que vosaltres heu d'escriure com penseu que s'anomenen. Per tant, tenim, per una banda, el nombre 3 dividit entre 10. Per una altra banda tenim el número 1 dividit entre 12. I per una altra banda tenim el número 7 dividit entre 5. Llavors, aquestes 3 fraccions vull que us les apunteu vosaltres a la llibreta i que ens digueu com s'anomenen aquestes fraccions. Ara us explicaré com saber exactament quin valor tenen aquestes fraccions. Per això us he posat aquí 3 exemples diferents. Llavors, en aquest cas, primer de tot, què és el que hem de pensar? Doncs que, per exemple, aquest 5 entre 3 ho podem reescriure d'una manera que nosaltres ens sentim còmodes a l'hora de saber com funciona això. Llavors, nosaltres tindrem 5 entre 3. Llavors, aquestes divisions les sabem fer. Quin número necessitem per, amb la taula del 3, arribar a 5? Doncs en aquest cas, 3 per 1 ens dona 3 i 3 per 2 ens dona 6. Com 3 per 2 ens dona per sobre d'aquest 5, ens quedarem amb el 1. Per tant, en aquest cas tindrem 1 per 3 és 3. I quant falta des de 3 per arribar a 5? Ens faltarien 2. Com aquí no tenim res més, de normal què faríem? Acabar aquí. Però, com volem decimals, ho hem de seguir amb el càlcul. Llavors, afegirem aquí una coma i direm, vale, aquí no tinc res, però jo aquí puc començar a afegir zeros. Per tant, afegiré aquí un 0. Llavors, seguim amb la taula del 3. 3 per 1, 3, 3 per 2, 6, 3 per 3, 9, 3 per 4, 12. I així fins a arribar al 3 per 6, que ens dona 18, i 3 per 7, que ens dona 21. Llavors, com el 21 ja se'ns passa, sabem que 7 no serà, serà 6. I 6 per 3 hem dit que dona 18. 18 fins a 20, quants números en falten? Doncs en faltarien 2. I tornem-hi. Baixo el 0. Per què? Perquè no tenim res, llavors torno a baixar el número que no tenim, perquè decimals podem afegir tants zeros com vulguem. Llavors, baixem el 0.
i ens tornem a trobar amb el mateix. Per tant, tornem a afegir un 6 i tornem a afegir un 2. I un altre 6, perquè hem deixat el 0, i un altre 2. I així, infinitament. Per tant, aquest valor d'aquí, el 5 entre 3, o 5 terços o 5 terceres parts, el podem pensar com 1,6 periòdic. Aquest símbol d'aquí, recordem que ens expressa justament el símbol del període. Això pel que fa a aquesta primera divisió. Anem a per la segona. A la segona tenim que aquest 7 entre 2 el podem reescriure igual que hem fet aquí. Per tant, fem 7 entre 2. Aquest 7 entre 2 fem la taula de multiplicar. Llavors, què ens trobem? Que 2 per 3 ens dona 6 i 2 per 4 ens dona 8. Com 2 per 4, el 8 ja s'ha sobrepassat del 7, ens quedarem amb el 3. És a dir, aquí escriurem un 3. Llavors, 3 per 2 hem dit que donen 7. Perdó, 3 per 2 hem dit que donen 6. Però fins a 7, quants falten? Doncs fins a 7 falta 1. Però hi ha algun número que pugui donar-nos 1 amb la taula del 2? Doncs en aquest cas, no. Llavors, què farem? Escriurem aquí una coma i baixarem un 0. I ara sí, coneixem un número que multiplicat per la taula del 2 ens donarà 10. Aquest quin és? Doncs 2 per 5. I doncs 2 per 5 ens dona 10, per tant de 10 a 10 van 0. És a dir, que aquest 7 entre 2 ens dona 3,5. I per últim, el 12 sisens ho podem escriure com a 12 entre 6. I 12 entre 6, al final, això sí que ho coneixem perquè 6 per 1 és 6, 6 per 2 és 12. Per tant, escriurem aquí el 2 i no ens sobrarà cap. Per tant, sabem que 12 entre 6 és 2. Per tant, què hem vist? Podem veure de manera visual que cadascuna de les fraccions pertany a una divisió que ens dona un nombre decimal amb decimals purs, un altre que és un decimal amb un decimal exacte, igual que aquest directament ens dona un resultat enter. Per tant, podem veure que les fraccions al final les podem representar d'aquestes maneres amb els decimals que nosaltres coneixem. És a dir, podem veure que no hi ha decimals, que hi ha un decimal o 2 o 3, però que són decimals purs exactes, i després tenim els decimals que es van repetint al llarg fins a l'infinit i que al final aquesta divisió ens donarà un decimal pur. Passa el mateix amb els mixtos. També tenim algunes fraccions. Si voleu, ho podeu comprovar amb aquesta d'aquí, 357 entre 110, i aquí podeu comprovar que aquest valor dona un nombre decimal mixt. En concret, això dona 3,245 amb el 45 que va repetint-se. Al final, el que acabem de veure és com trobar els decimals. Però sí que és veritat que hi ha alguns d'ells que trobareu més sovint de l'habitual. Llavors, què és el que heu de saber? Doncs que en aquest cas, si us hi trobeu amb aquestes xifres, és a dir, el 0,5, és perquè realment la fracció que tenim és un mig. Llavors, sempre sabem que les primeres 12 xifres dels denominadors, quan el numerador sempre és 1, és a dir, són xifres unitàries, tindrem sempre que aquesta xifra serà 0,5, això serà 0,3 periòdic. Llavors, aquestes xifres segurament us surtin molt sovint i és important que les tingueu en compte. Anem a més a situar aquests valors de la fracció a la recta numèrica. Oi que nosaltres coneixem ja des de tot el que portem treballat en el curs que en una recta numèrica nosaltres anem situant els valors segons van passant. Llavors tenim el 0 en el centre i des del 0 anem cap a la banda dreta amb números positius i cap a la banda esquerra amb números negatius. Doncs què passarà? Que amb les fraccions passarà exactament el mateix. De moment ho explico amb números positius, però també heu de tenir en compte que això passa exactament el mateix per números negatius. Llavors, comencem, per exemple, situant el valor 1 mig.
On situarem l'1 mig? Doncs com sabem que 1 mig és 0,5, el situarem justament al mig, entre el 0 i l'1, és a dir, aniria aquí. I, ostres, això està molt bé, però i si us dic que el 1,5 el puc situar aquí, oi que sí? Això ho sabem. Que l'1,5 jo el puc situar aquí perquè és justament al mig, entre l'1 i el 2. Però aquest 1,5, com el puc transformar jo? Doncs resulta que aquest 1,5 és el 3 entre 2. Per tant, aquest 1,5 és 3 entre 2. I així amb totes les xifres. Llavors, com ho pensarem nosaltres? Com sabem on hem de situar exactament les xifres? Doncs hem de tenir en compte diverses coses. Per començar hem de tenir en compte quina és la mida del numerador i el denominador. Per tant, i numerador i denominador. Si nosaltres sabem que el numerador és més gran que el denominador, situarem la dada d'aquí en endavant. O, en el cas de ser amb símbol negatiu, en aquest cas posem que és menys 3 mitjos, sí, tenint en compte que això és un menys, el qual remarco, però ara mateix ho borro. Ho situarem del menys 1 en endavant. Per què? Perquè el numerador és més gran que el denominador, per tant, nosaltres sempre tindrem una part sencera calculada, com bé hem vist aquí. Sí? Què passa amb el numerador sent més petit que el denominador, com és el cas del 1 mig? Doncs que l'1 mig sempre es mourà entre el 0 i l'1. D'igual manera, si en comptes de tenir 1 mig tingués menys 1 mig, també el situaré entre el 0 i el menys 1. Com sabem, si nosaltres tenim dues fraccions, quina és més gran que l'altra? Per exemple, tenim 1 mig o 1 quart. En aquest cas ho podem pensar com que 1 quart, si ho pensem com un dibuix, 1 mig és un tros que hem partit per la meitat. I 1 quart és aquest mateix tros, però partit en 4 trossos iguals. Llavors podem pensar que aquest tros d'aquí és exactament igual que això i això. Perdó. Per tant, si 1 mig és això, volem dir que 1 quart només té una d'aquestes parts. Per tant, què serà més gran? L'1 mig o l'1 quart? Doncs en aquest cas sabem que el tros més gran és l'1 mig i no l'1 quart. Ara, amb tot el que us he explicat, ja sabeu com és la introducció del tema que donarem ara. És a dir, el tema que donarem ara són les fraccions. I espero que us ho hagueu pres molt en sèrio i que hagueu fet molt bé el resum. Per què? Perquè el següent dia que tinguem classe faré un petit qüestionari per veure si heu entès tot el que heu vist en el vídeo i tot el que us heu apuntat en el resum. Llavors, un resum petitó aquí amb uns pocs punts que hem de saber que la fracció la podem veure com part d'un grup. Com la podem veure també? Doncs com una divisió en parts iguals. A més, què més hem vist? Hem vist que podem relacionar les fraccions de manera que ho podem veure amb nombres decimals. Fraccions com a decimals, per tant. També hem après a saber com es llegeixen les fraccions, per tant, la lectura d'elles. I, per últim,
hem situat aquestes fraccions a la recta numèrica. Per tant, ho podem fer com a l'últim punt, que és fraccions a la recta numèrica. Doncs vist això, nois, ens veiem a classe el pròxim dia i espero que vagi super bé.